La poma de la mel. Aquesta història explica un secret que durant segles i segles ha passat de generació en generació sense sortir de les muntanyes pallareses. Vet aquí que fa un ramat d'anys, un matí d'aquells que feia una boira tan típica de la Conca, un trempolí anomenat Faciet va sortir de casa seva per anar a pasturar el ramat de corders. Xiulant, xiulant, va fer cap a Claret. Au, passa, Xisquet! Estiste-s'hi! Estiste-s'hi! Au, ja està, home! A pasturar! Ai, menys mal que si damunt hi arriba el sol. I ves, qui ho diu, que al Pallars no en tenim de mar? Mita'l quin mar de boira més preciós! Deia avidriant la Conca als seus peus. Després va treure la girella que portava el sarró i el formatge que li havien portat de la Vall Fosca i va encendre un foc per coure la carn. Però no va arribar a tastar-ne ni un trosset de girella. Doncs quan estava a punt de coure-la, Xisquet, que és el nom que havia posat al gos que li feia de pastor en honor al ramat que menava, es va posar a lladrar. Semblava nerviós, com si volgués dir alguna cosa en Faciet. Es pot saber què t'agafa tu ara? Vols que vingui? D'acord. Assossega, ja va. El Faciet va seguir el Xisquet i el va portar fins a l'entrada d'una cova. En arribar-hi van sentir... Blanqueta, què hi fots aquí? Ai, pobre bèstia, que no deu saber com sortir. Ja baixo. Molt bé, Xisquet, t'has guanyat un tros de... El Faciet va relliscar i va caure per un forat donant-se una tampanada al cap tan gran que va quedar-se estabornit i inconscient durant uns minuts. Quan es va despertar, va dir... Uf, quina patacada, tu! On soc? Seré fato? A veure com m'ho faig ara per recuperar el ramat. Xisquet! Xisquet, on sou? Buscant la sortida, de cop va tropar-se amb un arbre no massa alt, que no havia vist mai. Oh, què deu ser aquest arbre? Quines pomes més brillants, però que arrugades. O potser són peres. I quina bona olor que fan. Però no eren pomes, ni tampoc peres. Sense saber-ho, va collir unes quantes fruites d'aquelles i se les va posar al sarró. Va afanyar-se a trobar la sortida i gràcies al lladruc del Xisquet va recuperar el seu ramat i van baixar cap a Tremp, que ja era bocafoscant. L'ego d'arribar a casa es va quedar adormit com un tronc. Però l'endemà, quan va cantar el gall, de bon matí, el Faciet es va despertar, es va rentar la cara i després de menjar una torrada amb pa, vi i sucre, va agafar el sarró i va sentir aquella olor. Va recordar que havia trobat aquelles pomes estranyes i va decidir provar-ne un bocí. Ex, quin fàstic! Uf, bonica ets per fora, però que àspera ets per dins. Va fer un glop de ratafia i va sortir disparat cap al mercat. Amb 4 encamades ja hi era. I quan va arribar al bell mig de la plaça va cridar: Mireu què he trobat! Una poma arrugada? Una pera grossa? No és una poma, ni tampoc una pera. I doncs què és? No ho sé. Però que té bon gust. Horrorós. Au, va, Faciet, no mos facis l'alaiar i llença aquestes pomes podrides. Carnós! Tothom es va posar a riure. Tothom menys una goiata, a qui li deien Bepeta. A veure aquestes pomes? Amb la bona olor que fan, mai tant que estiguen podrides. Mai tant, diu. Tu mateixa. Adés n'he provat un bocí i encara tinc mal gust de boca.
I ara, sí que és veritat que no són gaire bones, però es veu ben bé que no són pomes qualsevols. Potser cuinades. En tens més, Faciet? I tant, Pepeta. I et puc dir on trobar-les. Gràcies, Faciet. Ets molt maco. Gràcies. I tu, molt amable. Aquella mateixa tarda, en Faciet i la Pepeta van anar a collir-les. I de tornada, hi ha qui diu que d'amagat es van fer un potxó. Aquella nit, la Pepeta va posar a bullir una cassola amb aigua amb unes quantes pomes d'aquelles. Però es va esconsar que algú va trucar a la porta. Faciet, què fas aquí? Ades acabava de posar a bullir les pomes. No sents quina olor? Deixa't estar de pomes. M'has d'ajudar. Corre, anem. Què ha passat? El Xisquet, que s'ha escapat i l'he perdut. Ai, verge de Vallflors, anem de pressa. Els dos van recórrer el poble d'una punta a l'altra i després els camps que hi havia pel voltant. Xisquet! Xisquet, on ets? Van recosirrar per tots els racons, però Xisquet, ensumant, s'havia amagat a casa de la Pepeta, mentre ella i el Faciet l'estaven buscant. Va entrar a la cuina i va veure un xolís penjant. Va saltar damunt l'armari per atrapar-lo, fent caure un pot amb 1 quilo de sucre que van a parar a dintre la olla. L'olla amb les pomes, que encara bullien, ja que la Pepeta, al marxar de pressa, no havia pensat en tancar el foc. Al cap de gairebé una hora, en Faciet i la Pepeta van tornar cap a casa i es van trobar el Xisquet amb un cordill de xolís penjant de la boca. Ets aquí? I t'has menjat un xolís sencer? Tant se val això. L'important és que l'hem trobat. O ell ens ha trobat a nosaltres. Doncs sí, menys mal. Què és aquesta olor? Ostres, les pomes al foc! La Pepeta va entrar a la cuina i va apagar el foc. Dins la olla hi havia una espècie de pasta gelatinosa i la va tastar. Mel. Faciet, vine de pressa. Mira, he bullit les teves pomes, tasta. No ho vull tastar, que ja sé que té mal gust. Va, no siguis fat, home. Tasta'n una mica, que és molt bo. En Faciet va fer una ganyota i, tancant els ulls, va empassar-se un tros d'aquella pasta gelatinosa. Boníssim! És dolça com la mel. Sí? I això només posant-les a coure? Quin és el secret? Potser no. La Pepeta va mirar al terra i va dir: pot ser que el Xisquet hagi creat la recepta sense voler? Com? Sucre, va dir ella, assenyalant el pot de sucre que Xisquet havia fet caure. I els dos es van posar a riure sense parar. La setmana següent van portar al mercat aquelles pomes estranyes i una mica d'aquella pasta que van fer expressament per deixar provar a totes les veïnes i veïns. Van oferir-ne a tothom i la gent va començar a dir: que en són de bones! Aquestes pomes són més bones que la mel. Són pomes de mel. I qui diu que les ha trobat? Faciet, el pastor dels corders. I es veu que la Pepeta ha creat aquesta recepta deliciosa. Visca el Faciet i la Pepeta! Visca! Tots aquells que s'havien rigut d'en Faciet ara el felicitaven. La Pepeta va decidir muntar un negoci de pomes de mel, que va ser tot un èxit, i amb el temps li va demanar a en Faciet si es volia casar amb ell. El Faciet, que n'estava enamorat des del primer dia, va dir que sí. I van viure feliços amb el Xisquet. I van portar pomes de mel a tot arreu, fent felices a totes les persones que els coneixien. Per això, a la Conca se'ls va recordar per sempre més com la Pepeta i el Faciet. I vet aquí un codony convertit en codonyat, vet aquí que el conte s'ha acabat.